Sabeu, en l'últim mes i mig, hem estat parlant molt en la comarca de mobilitat comarcal, més intensament perquè els darrers temps la mobilitat de la comarca és un tema central tant en la nostra mancomunitat com en els pobles com en la Diputació. És una qüestió en la que totes i tots estem d'acord i que per fi tots els partits puguem anar a una i entenguem la necessitat de la mobilitat sostenible i de complir l'Agenda 2030 és ben important. I aquesta moció la presentem perquè efectivament hem vist en els últims temps que n'hi ha hagut alguna mesura per qüestions tècniques, bàsicament, que no ha pogut arribar a tots els pobles. Sabem que des de Catarroja, des de fa molt de temps, este govern està reclamant que existisca un bus nocturn que puguen utilitzar la ciutadania els caps de setmana i també entre setmana, i que la mobilitat de Catarroja millore no sols de Catarroja a la ciutat i de la ciutat a Catarroja, sinó també vertebrant la comarca per poder anar a altres municipis. En la comissió informativa nosaltres vam presentar una autoesmena. Com he dit al principi, d'esta moció, no de la nostra, sinó de mobilitat sostenible, s'ha parlat molt en l'últim mes i aquests són els acords als que s'ha arribat en la Diputació de València. Des de Compromís per Catarroja no sols insistim en la necessitat de vertebrar la comarca i de vertebrar tots els pobles del nord i del sud de la ciutat de València amb la ciutat i entre ells, sinó també d'arribar a una solució dialogada entre tots els municipis, tal com s'està fent a la nostra mancomunitat, però també amb la resta de mancomunitats i la societat civil, en el nostre cas amb la Fundació Horta Sud, i per tant apostem per un ens supramunicipal, per a que la Generalitat estudi la creació d'un ens supramunicipal que coordine i gestione el transport metropolità i el transport global, no sols de l'autobús, sinó també metro i tren del nostre territori. En aquest sentit, reclamem també, i això ho faig jo una crida encara que no estigui en la moció, que l'infrafinançament que patim al nostre país millore, perquè efectivament sense un finançament just mai podrem arribar a tindre una mobilitat sostenible ni moltes altres qüestions de primer ordre, i en aquest sentit demane el vot favorable a la nostra moció per a que s'estudi la creació d'aquest ens. Gràcies.